The universe is changing. L'univers està canviant. I'm sorry, on the net I see it in space. Ho sento a la xarxa. Ho veig a l'espai. It's here by our side, on Earth. Està aquí, al nostre costat. A la Terra. Something is being done today and many of us can use it and understand it. Avui s'està fent alguna cosa i molts de nosaltres podem fer-ho servir i entendre-ho. Tot va començar amb la creació del sistema d'enllaç global perfecte, Internet. Tot va començar amb la creació del sistema d'enllaç global perfecte, Internet. Dades lliurades a xarxes immortals, les més sàvies i llestes de tots els temps. Altres dades pels senyors d'Internet, grans comunicadors i artesans de la informació i connexions mòbils. I un sense fi. Es van enviar dades sense fi a la raça d'homes i dones que volen sobretot estar ben informats. En aquestes dades es troba el poder i la voluntat d'informar i entretenir a totes les races. Tot va començar amb la creació del sistema d'enllaç global perfecte, Internet. Però això no és tot. Es creen moltes xarxes. A la terra de la comunicació, en els camins del destí, a la ruta de cada dia, el gran poder d'Internet crea la gran base de dades als núvols per connectar-nos a tots. En aquests núvols carrega tot el bo i elimina totes les escombraries dolentes o dades amb errors que no són útils per la humanitat. Un Internet per servir a tots. Un per un, els pobles lliures de la Terra actual són atrets pel poder de la comunicació. Segle XXI. Una odissea a la Terra. Tot està per fer i tot serà possible a poc. Ens connectem a la xarxa de xarxes, i42. 5, 4, 3, 2, 1, 0. i42, ets aquí. i42, estàs connectat en línia, estàs a internet, ok? Hola? Ho sento, no podem fer-ho tot bé. Podem cometre errors de comunicació. Comencem des de zero. Podrem fer-ho?